Sí, un moment, ara va. Espera! Sí, un segon. Aceptar... Intro. Molt bé, ja està connectat. Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Avui us vull fer una recomanació. Si aneu dalt de qualsevol muntanya de Vilamajor i veieu algú amb una càmera, pot ben ser l'Higini buscant fonts, en Jordi Rodoreda fotografiant sortides de sol o també l'Enric Rubió preparant-vos alguna proposta pel seu blog. I és el blog de l'Enric el que us vull recomanar avui. De què parla el seu blog? De què parla l'Enric al blog muntanyimeteorologia.blogspot.com? L'haureu de visitar per saber-ho, però us donaré una pista. Parla de muntanya i meteorologia. I també de les pluges d'aquests dies. Mira quanta aigua. Aquestes fotografies de la riera de Vallserena desbordada les ha penjat l'Enric al seu blog. Bé, Sant Elies m'informa que sembla que les pluges ja s'acaben perquè pugueu sortir a buscar els nous racons de Vilamajor. Que us ho passeu bé amb les caminades. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.